Un matrimoni forçat és la unió de dues persones en la qual, almenys una d'elles, no ha atorgat el seu ple i lliure consentiment, sinó que ha estat pressionada físicament, sexualment, emocionalment o psicològicament per la seva família i el seu entorn de referència. Afecta sobretot a dones joves i nenes. És una pràctica condemnada i prohibida per diferents instruments legals, tant de les Nacions Unides com del Consell d'Europa. L'Agenda 2030 sobre Desenvolupament Sostenible el considera una pràctica nociva i demana la seva erradicació. El Codi Penal estatal castiga amb penes de presó les persones que amb intimidació o violència obliguin un altre a contraure matrimoni. Es tracta d'una de les violències masclistes més difícils de detectar i és una pràctica molt estesa a l'Àfrica, Pròxim Orient, Àsia Meridional, Amèrica Llatina i Europa entre els col·lectius d'ètnia gitana de diversa procedència. És invisible perquè la majoria de les dones que pateixen aquesta forma de violència masclista no ho denuncia, sovint per por de trair l'honor de la seva família. A Catalunya la seva incidència s'ha incrementat amb moviments migratoris. Amb aquest motiu s'ha desenvolupat un protocol que implica la participació de diferents agents socials i el desenvolupament d'accions concretes. En què consisteix aquest protocol per a la prevenció i abordatge dels matrimonis forçats? Aquest protocol té com a objectiu establir un marc de cooperació i un circuit d'intervenció entre les diferents professionals per prevenir, detectar i intervenir davant de situacions de matrimonis forçats i garantir que cap dona que viu a Catalunya en sigui víctima. L'abordatge per erradicar el matrimoni forçat consta de 4 fases. Les fases de prevenció, atenció i recuperació poden ser llargues en el temps, segons cada circumstància. Per contra, el pas de la fase de detecció a la d'atenció ha de ser necessàriament molt breu. En totes aquestes fases intervenen diferents professionals, tant de les administracions locals i de la Generalitat com d'entitats socials especialitzades. Aquests professionals han de ser capaços de detectar i discernir si hi ha una situació de risc de matrimoni forçat i, en cas que sigui així, han de determinar-ne el grau i acordar les accions que cal dur a terme. D'entre els professionals que hi intervenen, el professorat constitueix un important actiu. La seva funció adquireix rellevància fonamentalment en les tasques de prevenció i detecció, i el protocol preveu la seva formació en ambdues tasques. Tanmateix, en funció de la seva relació amb la menor implicada, no es descarta la seva participació en les posteriors etapes. L'objectiu del treball preventiu és disminuir la probabilitat d'aparició de matrimonis forçats dintre de les comunitats en les quals està arrelada aquesta pràctica. Es tracta de sensibilitzar la població que prové de zones on es realitza aquesta pràctica sobre les conseqüències legals, psicològiques i emocionals que comporta. Al mateix temps, es pretén empoderar, acompanyar i assessorar les víctimes potencials sobre els seus drets i els recursos de què disposen. L'objectiu de la fase de detecció és comprovar el risc de matrimoni forçat considerant els indicadors que assenyala el protocol. Tot i que el professorat tingui les evidències de l'àmbit educatiu, també és convenient conèixer els indicadors de l'àmbit de la salut, de l'àmbit laboral i de l'àmbit econòmic. Si es comprova que hi ha risc de matrimoni forçat, cal passar a l'etapa d'atenció i acompanyament a la persona. La intervenció variarà en funció de si es tracta de menors d'edat o de majors d'edat, nomenant, en tot cas, un referent en qui la víctima mantingui o pugui establir un vincle de confiança preferentment de l'àmbit educatiu. Acordada la intervenció i concretada l'acció, cal donar suport i fer el seguiment a la víctima. El professorat ho ha de conèixer i saber com actuar. Com considerar el protocol en la pràctica professional? Es presenten en aquest sentit 5 indicacions generals. En primer lloc, el protocol preveu la formació dels professionals que hi estiguin implicats com una eina essencial i determinant per afavorir les condicions del procés. Cal que el professional prengui consciència de la importància de la seva actuació, sobretot en la presa de decisions acurades. No es pot oblidar que els matrimonis forçats constitueixen un supòsit sensible, en què una actuació desafortunada pot empitjorar el context de la persona afectada, posant en risc la seva vida i la dels seus familiars. D'altra banda, donat que l'abordatge és molt complex, és imprescindible intervenir-hi a partir de la cooperació entre professionals i les administracions implicades, mitjançant un bon treball en xarxa. Cal avaluar el risc i actuar en conseqüència de manera conjunta.
L'esforç principal s'ha de dirigir a transformar l'entorn de les noies i empoderar-les per tal que siguin elles qui tinguin els recursos i les habilitats per afrontar qualsevol situació de violència masclista. Finalment, cal que tota la societat tingui informació acurada d'aquesta violència invisible per tal d'afavorir-ne la prevenció i la detecció. Els matrimonis forçats no són una tradició, no són cultura, són una forma de violència masclista. La decisió de contraure matrimoni ha de ser sempre lliure i cal respectar els drets i la voluntat de les persones, en particular de les dones i en concret de nenes i adolescents.